És la primera vegada que comencem la temporada d'aquesta manera, amb aquest Olot aixeca el taló. Doncs ens feia gràcia poder-vos presentar una mica els protagonistes. Iniciarem la temporada amb aquest petit cicle, amb quatre companyies d'aquí d'Olot, i ells us explicaran una mica en què consisteixen els seus espectacles. Dos ja s'han vist, però com que han tingut molt èxit, repetim, diguéssim, i dos no s'han vist. Un no s'ha vist perquè cada vegada que es representa és diferent i de fet no acaba de ser ben bé un espectacle, sinó que és un assaig, és el d'en Tot i Turonell, que començarem amb ell el primer dia. És un projecte que porta per nom Això encara no és un espectacle, i de fet consisteix en un assaig on el públic hi pot participar i pot doncs, dir aquest gag m'agrada, no, aquest no, aquest jo no el posaria. El públic pot intervenir, pot modificar el curs de l'assaig i en Tot i es presta aquest joc. I cada vegada que es fa també compta amb la participació d'un altre clown o d'un altre pallasso. En el cas d'aquí de dijous doncs serà Pere Osta, que l'any passat el vam poder veure en la programació del LAP amb el seu espectacle Pájaro. I doncs en Pere una mica serà qui farà com de director el dia aquest en aquest assaig. Però insisteixo que el públic també pot constantment participar i dir bueno, ens estem avorrint, canvia de número o canvia de gag o canvia de música o aquesta llum queda fatal o queda molt bé, eh? També pot dir coses positives, evidentment. Vale. Continuarem amb un altre projecte que és la primera vegada que es realitza, que és el de Rapsòdia, que ara us explicaran una mica en què consisteix. Seguidament tindrem el dissabte Paraules encadenades amb la gent de l'Orfeó, que l'Anna també ens explicarà una mica, i diumenge doncs, repetirem el musical Petit Infinit, que en Jordi també us comentarà una mica de què va. I res, convidar a tothom a venir i a gaudir de la creació local, que crec que està molt ben representada amb aquests quatre espectacles, i el qui vulgui doncs, venir a fer una copa de cava el primer dia, a 9:15, just abans de l'espectacle d'en Tot i Turonell, on explicarem una mica la programació d'aquest trimestre i l'abans de la temporada d'hivern i primavera, i així d'alguna doncs, manera celebrarem que comencem aquesta temporada 2013-2014. El que veureu serà una lectura dramatitzada d'una obra de Sartre que es diu A porta tancada, i l'encàrrec ve a través d'en Josep Maria Canals. Fem una lectura dramatitzada doncs, perquè és una cosa una mica innovadora, em sembla que no s'ha vist gaire mai aquí a Olot o poques vegades, i també ens agrada de provar aquest gènere que em sembla que nosaltres no ho havíem fet mai. Jo almenys no ho havia fet. Es havien fet les cartes d'amor que al final es van fer aquí, però bueno, nosaltres vam fer el Catòlic, gent que ho va fer el Central, gent que ho va fer l'Orfeó. Llavors nosaltres hem triat això perquè és que Sartre és molt Sartre i nosaltres hem anat profunditzant amb el tema i amb l'obra i la lectura dramatitzada s'ha quedat amb una lectura dramatitzada teatralitzada, o sigui que els personatges juguen una mica entre ells. Hi ha un personatge important que seria el criat, que fa, bueno, ja ho veureu el que fa, i penso que és important que sentim i que veiem aquesta obra, perquè potser ens farà pensar molt a tots. Jo podria afegir que l'interès d'aquesta obra, perquè ens posem una mica en situació i sabeu de què va, és que es troben tres personatges en una situació molt especial. Són tres personatges de tres llocs del món diferent que es troben a l'infern, que en aquest cas és una habitació tancada de la qual no poden sortir. Només estan ells tres i han de passar tota l'eternitat ells tres. I així comença l'obra i passa el que passa. Jo vinc en representació de l'Orfeó Popular Olotí, que presenta Paraules encadenades, que és una obra d'en Jordi Galceran. Llavors, els actors som en Jordi Colom i jo, l'Anna Lagares, direcció de Xevi Rossell, i una mica doncs, l'obra és un thriller que està situat doncs, en un clima opressiu on hi ha un botxí i una víctima.
i la víctima, per tal de no ser assassinada, diguem-ho així, ha de jugar al joc de les paraules encadenades. Llavors, bueno, l'obra va transcorreguent a partir d'aquest joc i no deixa entreveure si realment el botxí és el culpable o la víctima també ho és, o sigui que és el joc dels dos personatges. Llavors, bueno, esperem que us agradi i us convidem a veure les quatre representacions que es faran aquí a Olot Aixeca el Taló. Nosaltres representarem el musical Petit Infinit, que es va fer el 10 de març, i bueno, com que vam exaurir totes les entrades, doncs ara sembla que bueno, han volgut el teatre i l'Ajuntament que tornem a representar-ho. I de fet, bueno, el musical Petit Infinit consta d'uns 20 actors, més o menys, entre cantants i ballarins, i bé, és un musical que crec que és un musical fresc, divertit, un musical que intervé coses del món de l'espectacle. Hi haurà molt de ball, hi haurà coreografia, o sigui, hi haurà molt de cant, i crec que és una cosa innovadora aquí a Olot, perquè és un musical que, com a nom porta musical Petit Infinit, és un musical olotí. I bé, l'Anna també col·labora amb nosaltres com a un personatge important de l'obra. Sí. I bé, els directors som la Sonia Iats i jo mateix, que, bueno, que ens ha portat molta feina fer tot això perquè portem unes 30 persones, però és un orgull poder-ho fer a la nostra ciutat i que ens hagin deixat l'oportunitat de poder demostrar doncs, el nostre talent, diguem-ho així, o les nostres ganes del món de l'espectacle.